necessitem la vostra ajuda. Us demanem el següent encàrrec. Aquests són les titelles tradicionals de la illa de Java, que tenen una estètica molt característica. I la llum ve de dalt. Per tant, com ve de dalt, la llum fa aquesta direcció fins aquí. Esteu preparades i preparats per fer l'estrena de la vostra obra? Si tots estem llestos, comencem! Perquè és el primer cop que fem això, però... i també una mica estressant perquè se'ns trencaven les titelles, però ha sigut divertit i bueno, espero que al final ens surti bé. Per tant, és intens per això, perquè uns entren, els altres surten i tots estan una mica nerviosos perquè és la primera vegada que fan una obra de titelles, si és normal. Sí? Per culpa de la contaminació lumínica no es podien veure les estrelles, llavors teníem clar que volia que fos una obra de les estrelles. Nerviosos. Ara bastant nerviosos perquè surti bé, perquè si no... Como decimos en teatro, Desitgeu bona sort. 3 mierdas al centro, sí. Sí? ¡Mierda! ¡Mierda! ¡Mierda!